Tenim moment de saber en quin dia te trobes i quin dia ens trobarem. Per això tenim a Imma Rastrero. Bon dia, Imma. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Pues bé, mira, aquí com cada dimecres per a parlar dels dies de la setmana. Ja és dimecres, però, bueno, no dels dies de la setmana a l'uso, eh? Que de dilluns a diumenge tots ho sabem. Ja ho sabem, ja sabem que és de dilluns a divendres. Avui, a més, avui que és un dia molt especial, també. Sí, avui és un dia especialment especial. Avui és 8M, dia del feminisme, dia de la igualtat. Dia de reivindicació. Dia de reivindicació, sí. I dia d'anar tots junts, perquè això es tracta de que al final avui tots siguem el mateix valor. Sí, avui m'han fet una reflexió perquè que m'ha agradat, i és que es parla molt de la celebració del Dia Internacional de la Dona, i la persona que em feia la reflexió m'ha dit, més que a mi no m'agrada dir-li celebració, perquè no estem celebrant res encara. Mm. Estem lluitant, estem reivindicant i estem commemorant. I, ostres, m'ha agradat aquesta reflexió i me la guardo, la veritat. I a més, jo crec que el 8M no tindria que ser un hashtag, perquè els hashtags passen de moda. O sigui, avui és 8M i demà ja no. Les reivindicacions han de durar fins al final. Jo considero que s'està fent feina a diari, el que passa que avui és un dia que els mitjans s'omplen la boca els polítics. Mira, que l'altre dia parlàvem de polititzar temes, no sé quan va ser. I el feminisme és el que ara... Sí, avui, per exemple, en moltes portades se parlava... Se nombrava el 8M parlant de la confrontació per la llei del només sí és sí, no? Llavors... I de espenyent a la gent que vagi a les manifestacions d'avui amb eslògans polítics. Claro, això no em sembla bé. I es cridassar un polític o un altre. I crec això que no em avui bé. No és el dia. Avui és avui el dia no d'anar tots i totes juntes i junts per a... I avui és dia de visibilitzar la feina feta i donar a conèixer o donar més visibilització a la feina que queda per fer i la que es pretén fer. Jo crec que és un dia per a això. És un dia també d'empoderament per a les dones. És un dia de que... No sé, per exemple, si es parla d'un llibre, que sigui un llibre escrit per una dona. Perquè antigament una dona, si escrivia un llibre, l'havia d'escriure en pseudònim masculí. Si no, no el podia publicar, no? Tal com és que fa poc més d'un segle que les dones tenim opció a estudiar. Clar. A estudiar, parlo d'estudis superiors. O sigui, fa poc més d'un segle d'això, no fa tant. És que fa, què fa? Què va ser l'any, no sé, crec que va ser l'any 60 o així, o poc abans, que es va aprovar la llei en què les dones podíem triar en qui mos casàvem i no ens ho havia de triar el pare o el germà en cas de tindre'l. No fa tant que les dones necessitàvem una firma de l'home per a poder treure diners del banc, per exemple, o fer qualsevol gestió. Bueno, tot això són coses que... Tot això són coses que no fa tant, que han passat, però que no fa tant al final. I que gràcies a dies com aquests se reivindica. Recordem que el 8M sorgís d'unes dones que treballaven a una fàbrica de confecció. És de més enrere, però allà es va fer gran. I van dir, sortim fora i a reivindicar la igualtat i que tots ens mereixem el mateix tracte. I que aquell dia va haver, a més, un incendi a aquella fàbrica... i van morir sent no sé quantes dones i una trentena o així d'homes també que no van poder sortir de l'edifici, i també és una mica en memòria d'ells, perquè estaven en vaga, no els hi deixaven fer la vaga, la van fer igual, una història bastant rocambolesca realment, i bueno, també és una mica en record a aquestes pioneres i pioners, perquè no només hi havia dones en aquest cas, però bueno, era una fàbrica majoritàriament de dones. És que el 8M no és de dones, ni és d'homes, és de persones. Sí, és de tothom. Tothom i tota persones. Dona que cregui en la igualtat. És això, és el que es busca. I el feminisme és igualtat. O sigui, la lluita feminista va en busca de la igualtat, de trencar amb les bretxes salarials, amb les bretxes de tot tipus, a tot tipus de violència gratuïta de cara a les dones. Visibilització femenina en este dia i de caminar tots junts, tots i totes. I ja està. Vull dir, és que jo crec que algo que seria molt simple... se complica, és que ho compliquen qui no creu en la igualtat, és que ja no parlo de... Saps què passa? Que venim d'una generació, jo personalment vinc d'una generació que els inputs que ens arribaven i els missatges que ens arribaven era que el feminisme era la part contrària al masclisme, era un radicalisme, eren machistes en falda. Això molts polítics ho volen fer entendre així. I això no, claro, és que este és el missatge que mos arribava. Llavors, tal com te vas fent gran i vas tenint idees pròpies, te n'adones, o almenys el meu cas, que les idees que jo realment tenia eren les feministes i que jo no era una machista en falda, no? Per exemple, llavors... Ostres, quan ja comences a informar-te ja deconstruïixes aquesta idea. Què passa? Que molta gent
no s'informa i no deconstruïix, pues, per la majoria per desconeixement. Jo vull pensar... Crec que el que s'ha de fer un dia com avui és no buscar enemics. Per exemple. Perquè, per exemple, en la política s'intenta fer això. Sí. Jo ahir crec que vaig llegir comentaris des de certs sectors polítics d'un lloc o un altre que el que fan és intentar confrontar. I avui no és el dia de que les dones pues critiquen els homes, que molta gent ho veu així. Ni homes que critiquen el que fan les dones. No és això. Clar, és que una avui rama de... No és que es fan dir feministes, però el que fan és estar totalment en contra dels homes. No, és que, és que intentem no extremitzar un missatge, que és la igualtat. El feminisme no és anar ni contra els homes, ni contra les dones. Feminisme no vol dir ser molt d'esquerres, ni molt de dretes. Evidentment. Que la gent ho sàpiga. El feminisme és igualtat. És algo més. I que cap persona caigui en la tentació, perquè sempre quan se fa una manifestació o una crida o una reivindicació, hi ha gent que es confon, que es lia i comença a dir, pues això llavors és cridar. No. És buscar que la societat en la que vivim, el món en el que vivim... I que hi ha molt de desconeixement i molta desinformació. Però que ajuden a desinformar, que és el que mou. Sí. I això és, a veure, és el que hi ha. Vivim en un món així i això s'ha d'intentar començar a trencar una mica a poc a poc. Per sort, per a nosaltres, volia dir, van començar a picar pedra fa molts anys i el camí ara no el tenim fàcil, però tenim pedres que de moment sembla que les podem anar... Que està demostrat que reivindicant se pot anar avançant coses. Sí, jo crec que sí. No? Ja està. Però sempre hi haurà una part, un sector de la societat que no ho voldrà així i per desgràcia són els que fan més soroll. Però Ja està. Jo és que... En fi, avui és un dia de reivindicar. És un dia de reivindicar i de ficar els peus en terra i de nou... Que no és un dia de celebrar, ai que guai, soc dona, no. Que també es pot, però això es pot celebrar cada dia. Però que no és... Avui és dia de reivindicar i commemorar. Que sigues dona o home ho fa quan el dia que tu dius que vols ser. I està. La qüestió és sentir-se orgullós, orgullosa del que se és, sigui triat, sentit o sigui de naixement. És ser orgullós, és més, jo sumo, ser orgullós del que has triat ser i ser orgullós del que han triat ser els demés. Pues sí. És així. I respecte. I ja està, i això és el respecte. Això és l'inici del respecte. Ja està, avui tracta d'això. I a partir d'aquí ja intentar trencar en totes aquestes coses més pràctiques que mostrem. També hem de dir que quan hi ha un dia així també hem de mirar les parts positives de tot. Totes les reivindicacions, tots aquells dies de gràcies a la reivindicació, gràcies a la gent que ha sortit, molts sectors han pogut trobar llibertats que abans no tenien. Claro. Estic parlant de abans, tu dius, fa menys d'un segle els negres a l'autobús, per exemple, els autobusos no podien estar a primera fila, tenien que estar al darrere. Estava partit els lavabos públics. No podien anar ni a les universitats, tampoc, ni a estudiar. T'hi vull dir, i gràcies a ells que es van reivindicar, han continuat, tenen més drets dels que tenien abans, que encara falta. I això passa en les dones i passa en tot, però encara falta. I en tot allò on s'intenta sempre seccionar o dividir. Sí, perquè sempre parlem de societats avançades, però és que jo crec que no... Hi ha sectors que no avancen. És que s'ha d'avançar. Hi ha sectors que no avancen, vull dir... No sé, és que no es pot pretendre, per exemple, a veure, per què una dona no pot manar, o sigui, si val, jo no estic parlant que per ser dona s'ha de manar, per ser dona ha de ser directiva, no, però si una dona val igual que un home, que no sigui el gènere qui te dictamine el que has de ser. Claro que sí, o sigui, que no sigui el gènere qui tingui l'última decisió, no? És que al final, què passa? Que... també és veritat que hi ha empreses, ara no sé si passa tant o potser és més implícit, no? El tema de si ets dona, depèn quina edat, potser no et contracten, perquè, claro, si decidixes ser mare... Ostres! Però has decidit ser mare i... Va, clar, però què passa? Que llavors, És que la gent ha d'entendre... És que jo al final jo crec que aquests dies, i sobretot aquest, és sobretot coherència. Sí. Al final, el que es busca, jo crec que el que hem de buscar és coherència i ser coherents. O sigui, si una dona vol ser mare, doncs ha de ser mare. Claro, sí. I si no vol, també, però què passa? I hem de ser coherents, que si ho és, doncs se li ha de respectar. Que ara no tant, però que abans era lo de, no?, les entrevistes de feina fa anys, era en plan de... No, i encara es fa. I tu tens parella, però tu te... Perquè ara... Evidentment no és necessari casar-se per ser mare, però antigament sí, que es donava per suposat i et casaràs i seràs mare. O l'època, que això és algo viscut per la meva mare. Ma mare treballava a una fàbrica i en el moment que es va casar
La van citar al despatx, li van donar el finiquito i li van felicitar. Perquè era així, se casava i ja està, ja no, no tenia una professió, no? De dona, o sigui, sí, no tenia una botiga, no era peluquera, no era, no? Llavors era com a que estàs a una fàbrica, en este cas, pues, bueno, les dones allà, tal com anaven casant-se, anaven marxant perquè ja no havien de treballar, ja la seva feina i la seva missió a la vida era una altra, i era algo natural, i ostres, això... S'ha de ser, per sort ja s'ha trencat això, però... I per sort, quan ho expliques, aquí és el que es diu, si hem avançat o no hem avançat. Estem parlant de fa 45 anys. Però això ara, ho explicaves en aquella època i ho veien normal, i lo bo i lo que resulta que sí que hem avançat és que quan ho expliques, la gent diu... És surrealista, sembla surrealista. I quan pensem això, és que alguna cosa s'està avançant. Les dones que continuaven treballant eren les que tenien, com se deia abans, un ofici. No? O això, o tenien un negoci propi, o heretat de la família, o no sé, o eren botigueres, o eren, no sé, treballant a carnisseria, perruqueres, bueno, professions de dona, que es diuen en aquell moment. Ara no hi ha professions ni de dona, hi ha professions i punt. Ni d'homes. Que s'avança, que sempre hi ha molt que lluitar, però que sobretot jo, des d'aquí, demano coherència i respectar. Claro. I ja està. És que tal com s'avança en altres coses, per exemple, tu ara no pots pixar al carrer, no? Però abans es veia normal pixar al carrer. Claro, però abans es veia normal, o escopinyar al carrer. Pues, ara fa, és com surrealista. I abans se feia, no? Això ha evolucionat, perquè a veure... És una mica... A mi em sembla fora avui en dia. Vaig a tirar un grau més fort. Abans, ara estic mirant una sèrie en el Showtime Sky, en aquest nou, que està ambientat en l'època dels 70. És un cas real d'un psicòpata, d'un sociòpata. El maltractament, per exemple, el pegar una dona, en aquella època es podia veure... Era normal. Imagina't el que estic dient. Es podia veure normal. I jo ara penso i dic, però com pot ser que ho veiéssim normal? La violència, qualsevol tipus de violència. Sí. Però una violència a un ésser com tu, que és una dona, és un home... Però I a la persona la que estimes, i a la que has criat per a compartir la vida. Sí, i crear una família, i no? I pegar, ho veus normal, inclús... I justificat, perquè sempre hi havia una justificació. Sí, no, clar, és com que dir... I ho veiem en normalitat, és que el que te vull dir, el veure allò en normalitat, i ara... Si te posa la pell de gallina i t'estires els pèls del cap, pensa que encara hi ha gent que pugui veure amb normalitat això. Sí. No es veu amb normalitat. Això són passos que hem de tirar cap endavant. Sí, sí. No? I són passos que s'han fet cap endavant. Però que imagineu les bestialitats que fèiem abans, i si no fos per dies com aquests o reivindicacions com aquestes, doncs aquestes coses no podrien ser. Però és el que dic, és la coherència. Com pot ser coherent que una persona pegui a una altra persona? Ja. És que no ho és. No ho és. En cap sentit. Ni en què l'estimes, l'odies, com pot ser? Com que no és coherent la guerra, tampoc, claro. No? No, és així. I dies com aquests serveixen doncs, per posar els peus en terra. No? I des d'aquí convido a que segurament a totes les poblacions, almenys del nostre territori, si no a totes quasi, se fan activitats, si no avui, el cap de setmana o algo, entorn al dia Mundial de la Dona. I jo convido a tothom que a les pàgines web o dels ajuntaments o de les associacions que busquen agendes i tal, perquè segurament a tot arreu se fa alguna cosa. Doncs avui ja hem acabat la secció. Ah, sí? I portem 15 minuts. Ostres, jo volia parlar-te vaig a nombrar-te un parell de dies raros. Avui, sí que és veritat que avui hem fet un especial, perquè avui és un dia que està molt marcat el calendari. Claro, avui claro que sí. Però bueno, que sàpigues que l'altre dia, no sé, va ser el dilluns, va ser el dia dels cereals, per a gent que li agraden esmorzar, sí. A mi m'agraden, per exemple, i que demà, dia 9, és el dia mundial de la truita de patata i dia internacional del DJ. Com a dies així estrany, n'hi ha més. Que el DJ no s'equivoqui i no agafi una truita aquí, no punxi una truita. Sí, Jordi. Jo sóc de truita de patata en ceba o sense ceba? Mira, a mi m'és igual, però si és en ceba, millor. En ceba dona més. O sigui, a veure, si no puc triar, no li faré un feo a la truita sense ceba. I si està una mica allò que no està seca, una mica crueta de dins, jugosa, que es diu en castellà... Allò és la truita perfecta. La meva dona les fa meravelloses. Jo no. Jo és que no puc ni girar-la. Jo no la sé. Jo no tinc ni pols. Jo una truita a la francesa... Ah, una truita a la francesa, sí. No em surt rodona, jo vull fer una truita rodona. No em surt. No em surt. Perquè a tu tant la francesa, si no queda bé, doncs la competeix en un huevo revuelto. Ara l'ho has dit. Ja està, ja està. Sí, no hi ha més. No, però Eva fa les truites molt bones, és veritat. Que bé. I sempre quan quedem amb amics i diu, jo faig la truita. Home, clar, és que si les fa bones i tal, jo també ho faria igual. Jo sóc la que porta alguna cosa comprat.
Jo sóc la de, pues ja compro jo els plats i gots i tot això de paper per a, sí, saps, per a després tirar i les bosses de basura. Pues les coses de comprar sóc el jo. Dia de la truita, sí, quan és? Recorda quin dia és? És demà. Demà, pues demà... O sigui, Eva, demà truita de patata. Demà toca truita de patata amb ceba. Amb ceba. I tu quina és la teva especialitat? La sopa ramen. La sopa ramen, sí, però l'està comprada o la no, fas no, que tu? Jo cuino, ah, vale, la fas tu. Jo, cuino, que, jo a casa... Jo no tinc cap especialitat. Jo a casa cuino, bueno, sí, i bueno, la cuina és el meu territori, eh? Que bé, sí, sí, que sí, bé, que bé. Bueno, jo no, no tinc temps, jo... no tinc temps, el temps que m'agradaria, però... Ja, jo la veritat és que no m'encanta cuinar. O sigui, no, que... cuino i menjo per sobreviure. I menjar, bueno, perquè... Jo m'agrada cuinar, però... si estic en tranquil·litat. És que se m'està anant el temps, Tomàs m'està fent senyals. Adéu, hola, Tomàs. Dic adéu.